¿Qué te pasa, Adam? ¿Qué pasa, Adam? ¿Qué te pasa, Adam? ¿Va todo bé? No sé, que estàs fent alguna cosa. Ai, en el disc, Queco... A tu quina cançó és la que més t'agrada, Queco? El tío Toni. Tio Toni és xulíssima, esta que veu cantat ara. Sabeu quina m'agrada a mi? Ara que ja fa poquet que ha passat la Pasqua, la tarara. Els xiquets tenen la tarara. Voleu que cantem... Que te cau? Que xis en la mà, che, sempre... Espera, jo t'ajude. A veure, ahí, a veure... Ah, pues, el tio també, la poca traça que té. Entreu, per favor, perquè jo la veritat que no sé com aclarir-me. Al final li clavaré una punxa per l'orella i... I sa tia que està per així... Bueno, ara ja està, muy bien. Escolteu, entonces, cantem la tarara o no? Sí. Va, vinga, cantem la tarara. D'on comencem? En quin trosset? Pepi, un dia de Pasqua? Un dia de Pasqua? Vinga, Qui fas tu, Carme? Sí. Tots. Vinga, tots, va. 1, 2, 3, sí. Mare la tarara ben picó, plorava perquè el pati ja no feia. Plorava la tarara, sí, la tarara. La tarara, mare pelada, ben picó. Molt bé! I això de... Ja està, no? La tarara ja, de moment, ja la tenim feta. Ara fem una altra. Bueno, després farem una altra, també. Anem fent del disc. Molt bé, molt bé. Sí. Quina fem? Què, entonces? Bueno, després farem una altra. Ara contem una miqueta. Com ha sigut lo de gravar el disc, Carme? Això ha sigut una experiència xula, eh? Ha sigut una experiència que era com jugar. Ah, que sí? Era molt divertit, se l'hem passat molt bé. Ah, fenomenal. Ah, mira, estem veient. Així que com us indica... Queco, tu estàs a totes, eh? Així ens indica que hi ha una fotografia dels estudis quan fèreu lo de la gravació del disc. I les cançons, qui les ha triat, Carme, per al disc? Les que vos agradaven a vosaltres? Sí, bueno, antes les cantaven les nostres mares i mos les han ensenyat a nosaltres. Molt bé. Joana, que l'hem vist ahir vestida de matxa. Ahí esteu. Ai, mira, Beta, se la veu ahí, la xicoteta, no? Sí. Ah, molt bé. Madonna. ¡Wow! Uy. ¿Qué hay hecha? Que está hecha. Ahora, ahí está Adam. Ahí està Adam, dalt de... Això que és un macho o un burro? un burro. És un borrico? Ah, molt bé. Ahora, ya. És que no estàs quieta, Adam, cariño. Ahora le Joana. regalan cebolles. Ara Sebes. Ah, pues, quina declaració d'amor en Sebes, més bonica. Ala, pacadís de la barraca. Que bo. Joana. Ahí estás tú. Queco, a veure un segonet. Joana, ha sigut divertit, lo de fer la gravació esta del videoclip? Sí, Mira, muy Carme, que guapa. divertida. Sí? Carme Com? con Mayes. A on ho fareu? Perquè esteu en una barraca i... Sí, es que de veritat la cosa. En què? Home, que esa casa no se l'han... Ah. No se l'han... Anda, mira. Deixa para hacer... I... La abuela... La yaya. Ahí está. Ah. Uy. I així, estes que apareixen, quines són? A mi me sonen. Són les nostres Encara que van ties. maquillades, a mi me sonen. Ah, claro que sí. Són les xineres. Les carretxeteres, les xiner. Ah, molt bé, molt bé. M'agrada pensar. Escolta, quina idea més xula. Com passareu aquest dia de la gravació? Molt bé, divertit. Ahà. Molt requete Vos convollaren ahí i el burro qui vos va deixar? Pues el tía Tani. Ui, esta qui és? La tía Mari. La nostra mare. Ah, la mare de Carme de Joana. I esta? La tía Vanessa. La tia Vanessa. Allí, Vanessa. Que bonico. I està pegant-li ahí al porró, també, claro. Sí. Molt bé. Dona gràcia. Entonces, que participeu tota la família, Carme? Sí, ahí ¿Esta quién? Esta la mami. Es la mami de ella y de mí. A mami de Adam i de Queco. Sí. Ah, pues se ho passareu en Nadal, poc bé, tota la Esa es família. la tía Eva. La mare de Beta. Ah, la mare de Beta, la tia Eva. Sí, ves, Que li fan la declaració en les aves tendres i així tan boniques. La declaració d'amor. Esta es encara la tía Eva. I la tia Eva en la entresella. I este és el vostre papi? No, es el tío Toni. És el tia Tani. Caram, quants tios, una família... Sí, ya. I molt divertida. Ya.
La yaya disfrazada Ahí de está la abuela. yaya. Ah, la que hice en el videoclip a Casambos en una granera darrere. Sí, hasta Eva Ai, li havia caramba. pegat. Hasta Eva li havia pegat. Al cul, Bueno, jo veig que ha vingut part de la família per ací, alguna de les ties estic veient. Sí. Però, i la iaia? Ha vingut la iaia o què? Sí, esa ahí On està la iaia? Isa, la que té la camiseta. Anda, que la tenim ací! Com li diuen a la iaia? Pues... Carmen. La iaia Carmen. Ah, pues vaig a acostar-me jo perquè la iaia Carmen. ¡Hombre! Vinga, Carmen, vinga, per favor. Haces un segonet, dona. No siga vergonyosa. Esperes així un momentet, esperes així. Bueno, dona'm un beset primer que res. Vull donar-li l'enhorabona perquè aquests, bueno, 4 que hem vist i la peladilleta... Que no hi sempre que tenen vergonyeta. Que tenen Però n'hi vergonyeta. ha 2 més encara, n'hi són 7 en total. 7 en total. Sí. I vostè, tia Carme, vostè té que tindre, això que diuen en l'ADN, vostè té glòbuls blancs, rojos i d'artista. Això sí. Perquè, escolta, això és S'ha repetit la això és una història. Antes meravella. eren les filles, ara són les filles i els nets. I els nets. Jo, si fora vostè, sap què voldria fer? Pegar-los un bes a les meves peladilles. M'acompanya? I les donem un beset? Vale. La abuela Carme, que ha vingut a veure'm. Ai! Ai, l'abuela! Pase, Carmen. Sentes así. Què, li fas un lloquet? Sí, digo... Ai, jo te parlo de tu. Mira, així no te col·loquen un micro i podem parlar tranquil·lament. Carmen. Sí, millor. Carmen, bueno, vostè m'imagina que serà la primera fan del grup, que anirà a veure-los a totes les Sí, és que actuacions. s'ha repetit la cosa. Antes eren elles, ara vaig a veure elles i ara... Molt bé. Primer a les filles Claro, i ara els nets. i ara també als nets. Els 3 nets és generacions difícil, de talent, Sí, 3 generacions. I gràcies sobretot a l'abuela. Gràcies. Perquè a mi m'han dit, senyora Carmen, que esta actuació, actuacions com esta, este projecte, és un somni complit Sí, de tota la família. de Lleonard. De Lleonard. Qui és Lleonard? El Contem. meu home, que muy bien. El seu home que falta. Claro, Lleonard. Ahí estiga. Claro. I com va ser aquesta idea? Contem... Bueno, però ell ja ho intuïa. Ell sempre dia, quan les meues filles tinguen fills, pues farem el... No ho ha plegat a veure, Ai. però s'ha complit el que ell volia. És un homenatge que li hem volgut fer a ell. Mira-lo. Així estem veient a Iaio Lleonard, precursor, evidentment, de Carraixet. Que ja són 3 generacions, claro, perquè elles es començaren 3 més generacions. xicolines que ells encara. Ara, mira, així estem veient aquestes Sí. imatges del seu Lleonard en les xicones. Ese la vi. No sé quan donaria a vostè, tia Carme, perquè Lleonard veixerà els Figurat, seus nets. figurat. Ella ho intuïa, ja. Allà on estiga, segur que ho veu. Això és molt bonico, Carmen. Allà no estigui a Lleonard, li enviem un aplaudiment perquè Exactament. segur que està emocionant-se esta nit en l'actuació de Favordet. Bueno, Lleonard, va per vostè. Ara està molt content. Bueno, ja li comentava, jo m'imagino que vostè també viatjant, o tu viatjant, perdona, Pues sí, no te sí. diré de vostè. Sí. Viatjant en els nets, a les actuacions. Bueno, quina meravella. No han parat. Primer ells, ara ells no han parat. Molt bé. I a més, cançons tradicionals valencianes, nostres, que arriben al cor. Són les perquè mateixes que són la ells nostra. cantaven de xiconines, les han fet ara ells també. Molt bé. Jo sé que vostè coneix molt totes les cançons, les actuacions dels seus nets, però hi ha una cosa, tia Carme, que vostè no coneix.